Celebram era nostra era esta d'Aran, hi ha commemoració al treball de les persones pendant aquests 30 anys tartenye un autogovern i autonomia pròpia. 17 de juny, dia des aranesi, esta d'Aran, e devoregam que d'ací endavant sigui més celebrada popularment, que mos marqui cultura. 20, 25, 30 anys, qualsevol any és important a celebrar. Atau que són 30 anys que celebram l'autonomia i també l'autogovern des dels petits pobles, la meva administració pròxima, com era de Consell General d'Aran, perquè de gust se queden a darrere. 30 anys de llei d'Aran volem que el futur desplegament sigui un marc d'oportunitats entre la nostra societat i que afavorisca el reequilibri territorial. Bé, avui celebram els 30 anys de la instauració del Consell General d'Aran, el 17 de juny, un dia força relevant entre tots els aranesi que cal metre això en valor i lluitar per un futur digne entre els que viuran darrere. Celebrar era esta d'Aran i celebrar els nostres arraics i aposta pel futur. Aquelles ales que hem de gaudir i desplegar entre també un autogovern fort que permeti estar a costat de les persones en els moments buscant de juny. Enguany, el Consell General d'Aran ha celebrat 30 anys d'aquest autogovern, un autogovern que ha servit en tatier, com a digui, a les persones, als seus besuns i a no deixar de res endarrere. Més aquest autogovern s'ha d'afiançar i consolidar tot aquell de besuny i el desplegament de la llei d'Aran i de la llei de l'Aranès que ens permet, com a digui, consolidar el nostre autogovern, el nostre marc competencial. Cau carreny en aquell que Unitat d'Aran ha treballat i per ciutat d'Ustem i a tau accelerar.